Planes, que desgraciadament avui no ha pogut ser aquí, però que quan vaig llegir el que havia escrit, li vaig demanar, si us plau, si m'ho deixava llegir en nom seu, perquè és el que m'hagués agradat dir si ell hagués set. Us ho dic, el Ros de Sant Quirze. Sempre diem que això de fer homenatges als compositors de sardanes i als músics està molt bé, però la veritat és que hi ha sardanistes que dediquen tota la seva vida a la sardana sense demanar res a canvi, i aquests no se'ls sol fer cap homenatge. És com a les entitats, que sempre es veu la figura dels dirigents, però també són tan importants o més els que escombren o els que posen les cadires. Avui volem retre un merescut homenatge a un sardanista que s'ho mereix, a Ramon Capella. En Ramon va anar d'excursió a Girona quan tenia 14 anys, i a la tarda el van portar a l'aplec de Banyoles. No havia vist mai ballar una sardana. Era a principis dels anys 50 i Banyoles celebrava el seu segon aplec de la sardana. Hi havia les cobles Barcelona, Principal de la Bisbal, Principal de Girona i Salvatana. De conjunt van tocar Angelina, de Vicenç Bou, i en Ramon es va emocionar tant que fins i tot se li escapaven les llàgrimes. L'any següent ja va anar a Calella, Caldes i Girona. Cal dir que va aprendre a ballar sardanes tot sol, ficant-se les anelles, i així també ho va fer per aprendre a comptar i repartir, tot sol. Va agafar un bloc de notes i anava apuntant què s'havia de fer a cada tiratge. Des de 60 fins a 100, tots els repartiments, fins que se'n va adonar del mètode com anava. Els aplecs hi anava com podia, sobretot amb tren, i si el poble no tenia estació, baixava la d'abans, i ho acabava de fer peu. El 1988 va ser un dels membres fundadors d'Amics de la Sardana de Sant Quirze. El 1995-96 engresca en Joan Codina i se l'emporta per les aplecs. Per cert, que si a algun sardanista li parleu d'en Ramon Capella, no sabrà qui és, però si li dieu el Ros de Sant Quirze, no en tindran cap dubte. Aquest és en Ramon. I amb aquest títol, l'any 2003, el mestre Tudela li va dedicar una sardana que es va estrenar per la Diada del Soci, amb tanta mala sort que en Ramon estava ingressat a l'hospital i no va poder assistir a la seva estrena. Avui sí que el tenim aquí, i podrà gaudir-ne, i nosaltres amb ell. Sigui, doncs, aquest el nostre modest homenatge a un home que ha viscut per la sardana. Enhorabona, Ramon! Una placa que posa en homenatge al senyor Ramon Capella Fumanya per la seva valuosa i incansable dedicació al món de la sardana. Aquí. Gràcies, estic molt content, molt agraït a tots vosaltres. Moltes gràcies. Sincerament, penso que l'homenatge més gran, independentment dels regals, és el regal de poder tenir tots els teus amics aquí, oi que sí, Ramon? I tant. I que hagin organitzat una festa tan maca com avui. Gràcies per organitzar-ho. I gràcies per convidar-nos i a nosaltres també.